Hola, sóc el Sam de terapiamusical.cat. Avui us explicaré el protocol detallat per a sessions de musicoteràpia a terapiamusical.cat. Anem a fer una mica de descripció de l'equip i de per què veiem que aquestes posicions són molt necessàries per poder realment portar a terme els beneficis que es prometen i que sabem que succeeixen si es fan les coses correctament. Primer tindrem el psicòleg. El psicòleg opcional en l'aspecte de que dependrà del centre. Nosaltres podem tenir el nostre psicòleg i si el centre ja té psicòleg o tenen un psicòleg intern o qui sigui farà aquesta posició, nosaltres dependrà del centre, farà una avaluació psicològica, participarà amb l'equip en les enquestes tant d'entrada com de sortida. Cada trimestre farem una enquesta de sortida i un concert. Llavors el psicòleg, diguéssim que s'assegurarà que tot va bé. Després tindrem una infermera amb especialitat psiquiàtrica, seria l'ideal, però no té per què. Ha de ser una persona que al final nosaltres veiem que els metges diagnostiquen, recepten, però no estan en l'acompanyament del dia a dia. I nosaltres hem vist que el cos d'infermeria és clau en el procés de curació i de benestar. Després estarà el terapeuta musical, que serà una mica qui dirigirà el repertori, els blocs, etc. I després tindrem una persona de suport i logística, que en aquest cas també pot ser part del centre. Nosaltres tenim la nostra persona de suport, però en el cas de que el centre prefereixi dir escolta, jo tinc gent aquí, poden estar allà, doncs es podria fer igual que amb el psicòleg. Podem portar-lo nosaltres o el pot cedir al centre. Llavors, els materials, bàsicament els materials serà un piano o una guitarra, un tecladet o una guitarra, millor una guitarra acústica, perquè la guitarra acústica ens permetrà tocar sense haver d'endollar res, ni amb merders de cables ni res. Per tant, la guitarra és molt més transportable, molt més adequada a no ser que ja, si es sonoritza, a l'equip de so nosaltres durant els cursos de teràpia fem un concert trimestral pels usuaris. Llavors, el concert trimestral segurament sí que es sonoritzarà, però les sessions regulars, en principi, només amb una guitarra i algun element de percussió és més que suficient. Què més? Tindrem unes fulles a mesura que el grup passi els primers 2 mesos. Els que tingueu interès en el protocol ja més pormenoritzat us el compartirem. Us agraeixo a tots els membres de la comunitat que ens esteu donant informació molt valuosa en un terreny on hi ha un marge no d'investigació, perquè la musicoteràpia es ve investigant des de fa molt de temps i amb beneficis provats, sinó d'aplicació, no? D'aplicació. Veiem alguns valents que s'atreveixen a apostar i a donar valor a aquestes teràpies alternatives i també hi ha tipus de negoci que es mantenen en el negoci, en l'statu quo, diguéssim, del negoci farmacèutic, no? I també els diplomes que nosaltres farem cada trimestre. L'usuari rep un diploma acreditatiu dels seus honors i dels seus progressos i a l'acabar el curs rep el diploma de compleció del curs, no? Estem documentant miracles i en aquest canal de YouTube anirem mostrant part o alguns dels que puguem anar mostrant.
L'estructura de la sessió regular. El primer terç, depèn, alguns centres fem 1 hora, alguns centres fem 1 hora i mitja, i moltes vegades quan el grup ja està consolidat podem arribar a estar, no ho sé, evidentment quan la gent està inspirada i quan la gent està anant bé, a tots se'ns fa curt i a tots no ens en donem compte que se'ns ha anat l'hora. Però sí que és veritat que al principi mantenir la concentració més d'1 hora per gent no entrenada serà difícil, hi haurà moltes interrupcions, etc. Per això és important l'equip, no? Perquè si el terapeuta està sol amb un grup de 20, 25, 30, 35, si està totalment sol el terapeuta, no hi ha suport del psicòleg, no hi ha una infermera que secundi la sessió i que ajudi a controlar el grup, serà molt més complicat, hi haurà moltes més interrupcions i si a més tampoc hi ha algú que ens ajudi a nivell logístic i de recursos, diguéssim, doncs també les interrupcions seran moltes més interrupcions i al final la presència l'aconseguirem molt ràpid, però la continuïtat d'aquesta presència i la capacitat d'augmentar el nostre fiato, la nostra apnea de concentració no serà òptima. Llavors, els primers 30 minuts, iniciem una conversa sobre un tema musical específic, el gènere, el compositor, l'instrument. Per exemple, sabies que el 2016 l'artista que més discos va vendre no va ser Beyoncé, no va ser Adele, no va ser Ed Sheeran, va ser Mozart. Dóna la casualitat que Warner va fer un 250 aniversari. Warner, la discogràfica, va agafar un recopilatori de Mozart per al seu 250 aniversari del seu naixement, ara no recordo el detall, i va treure aquella edició especial, que és el disco que més es va vendre aquest 2016. No? Llavors, aquest tipus de curiositats que ens permeten que l'usuari es vinculi, no és allò, hem de cantar, directes a cantar, assagem. No, escolta, primer iniciem la conversa amb un llenguatge i amb un assumpte que tothom coneix. Es fomenta la participació activa dels assistents compartint coneixements, experiències i anècdotes relacionades amb la música. Una de les coses que fem, més enllà de les enquestes d'entrada, és que l'usuari s'identifiqui musicalment, no? Perquè diguem-ne que les teràpies tradicionals es centren en, diguéssim, en seguir remenant el problema, la pèrdua, la cosa, no? Diguéssim, i nosaltres aquí el que volem és si tu participes i no parlem del passat, sinó que parlem de la música, i no només de la música, sinó de la música que a tu t'inspira. Llavors, en aquesta primera fase, aquest primer terç de la sessió regular, la gent es comença a identificar. I aquí passa un fenomen que a mi m'encanta, és meravellós de veure, que és que quan la gent comença a identificar-se amb un estil musical, amb un artista, amb un d'això, anem a dir, doncs n'hi ha 3 o 4 que són de flamenco i n'hi ha 6 o 7 que són de big bands americanes i n'hi ha no sé quants que són del Freddie Mercury o X, diguéssim que succeeix com que no tinc una definició millor per dir-ho, ho explicaré com, diguéssim, sense tenir el títol d'això. Però és com si la gent entrés en una festa de màscares. Tu et poses la teva màscara musical i que tu ets del Camarón o de lo que sigui que ets, o que t'agrada molt no sé qui o no sé quantos, o la nova cançó o el que sigui, i llavors només per posar-te aquesta màscara estilística, primer, és el que t'inspira, és la música que t'ha inspirat tota la vida. En tinguis 7 o en tinguis 107. Hi haurà una música que segurament o gairebé sempre coincideix amb l'adolescència,
en aquella fase de 2 o 3 anys en què ets massa petit per estar amb els grans i massa gran per estar amb els petits. I en aquella fase et quedes sol, diguéssim, no? Només amb els que són de la teva edat i que parleu de lo mateix, és molt tancat amb tu mateix i allà és quan la música, eh, a vegades hem fet deduccions per edat, per dir si jo puc deduir per edat quan va ser la teva adolescència, puc adivinar la teva música preferida i que en alguns casos inclús no ho reconeixeràs, però que si sents aquella no ho reconeixeràs, per exemple, una persona que ara tingui 50 anys, doncs encara que no ho reconegui, haurà escoltat Hombres G. De passada, digue-li com tu vulguis, no ho reconeixerà, però quan senti la cançó, algú d'això, Doncs això, si sabem quina és la música que es va escoltar en aquell moment d'aïllament, veurem que 50, 60, 70 anys després, aquella música segueix tenint un quelcom molt diferencial per a aquella persona. Es busca crear un ambient relaxat i acollidor, on la música sigui el nexe d'unió. El més important que podem fer és crear un ambient on la gent es pugui sentir prou còmoda com per deixar-se anar. I no estar allà massa pendent del que diran o si el criticaran perquè s'equivoqui o... No. Hem de fer un grup d'amics que té un interès en comú, que és la música. I quan més t'apassioni la música, més arguments tindràs per participar en aquest ball de màscares. Després passarem al segon terç del temps disponible, que serà... m'he passat. És aquest, El segon terç, els segons 30 minuts o segon terç, el que farem és... aviam si puc ampliar això una mica. Exacte. El que farem és educació musical per desenvolupar la concentració i generar noves connexions sinàptiques. El senyor Andrew Huberman, que és un dels neurocientífics i epigenetistes més avançats del món, certifica, no opina, certifica que generem noves connexions sinàptiques fins la mort, tota la vida. Tot allò que, clar, és que jo ja sóc massa gran, home, com aprendré a cantar o a seguir el ritme sent gran? Fals. Són creences limitants que ens hem cregut, però no és així i ho demostra la neurociència. Això no és conductisme light, això és neurociència. Llavors, evidentment, quan aquesta connexió sinàptica nova, que vol dir que jo el primer dia que intento seguir el ritme, em tropeço i m'equivoco i allò, però en el moment en què això s'enganxa, si jo segueixo repetint aquell hàbit, que sigui afinar, portar el ritme, tocar la guitarra, cantar, aprendre'm una cançó, el que sigui, allò es començarà a consolidar. I no només es consolidarà, sinó que d'aquest punt de soldadura o de connexió començaran a sortir altres connexions que faran d'això un hub de connexió del que creixeran moltes noves vies. Llavors, el que estem veient, i ho veureu amb imatges, és absolutament increïble. Llavors es realitzen exercicis pràctics per treballar la concentració, la memòria musical i la coordinació. Diguem-ne que en aquest terç d'aprenentatge, d'educació musical, ens haurem d'aprendre a mantenir-nos concentrats. I cada cop aquesta concentració, al principi jo me n'aniré als núvols cada 30 segons, però a mesura que m'hi posi, cada cop aquestes concentracions es faran més i més llargues. Es promou la creativitat i l'expressió musical a través de la improvisació i la composició. Una de les coses, per exemple, que hem fet en algun dels centres de dia és, per exemple, vam fer en un concert de Nadal que vam fer fa molt poc, vam fer aquella cançó del repertori de Nadal,
vam fer aquella cançó del José Feliciano, el Feliz Navidad. Feliz Navidad. I llavors fa tot en castellà, però clar, al final fa allò del I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas, no? I repeteix 4 vegades I wanna wish you a Merry Christmas. I ho van fer persones sèniors, sèniors o molt sèniors, i ho van fer. Però després, quan vam començar l'any i ja havia passat el Nadal i vam començar a construir el repertori de tot l'any perquè tots els usuaris tinguin les seves lletres ja ordenadetes i puguin anar seguint el seu libreto, el que va passar és que els usuaris van escollir una cançó que era Amigos para siempre. Molt coneguda per tots, a pesar de que no era molt antiga, perquè és recent, però com que va tenir tot el dels Jocs Olímpics, la versió dels Manolos, tot això, i després la van cantar també els Tres Tenors, doncs va ser molt lloada. Però no ens en vam donar compte, quan vam començar-la a assajar, que realment les estrofes són en castellà, però tota la tornada és en anglès. I una cosa era una frase en anglès, repetir-la 3 o 4 vegades, i l'altra cosa era tota la tornada en anglès. Llavors el repte era inassumible, clar, ens haguéssim perdut moltes setmanes només amb una cançó i al final, com que estem veient que la qüestió és que sigui fàcil, que sigui assequible i que sigui inspirador. Llavors el que vam fer és, entre setmana, alguns dels usuaris van començar a traduir i a fer la versió tot en català, no? O en castellà, no recordo ara. I s'ha fet tot en català. Vull dir que això també és una forma de composició, és agafar una melodia i buscar fer quadrar aquella mètrica sil·làbica amb un altre idioma. No? I moltes vegades sabem que les cançons no es poden traduir. No es poden traduir perquè si tu vols traduir el Boig per tu o el Que tinguem sort o l'Estaca, no podràs dir el mateix en el mateix número de síl·labes i amb el mateix significat. És impossible. És impossible. Llavors, com que no t'hi cabrà i no podràs dir el mateix, exactament el mateix, en el mateix número de síl·labes, al final el que faràs és li donaràs una altra història, perquè si no, no t'hi cabrà, no? Però això, clar, no és la cançó, és una altra cosa. Llavors, estem parlant de, atrevir-se amb la imaginació creativa i, sobretot, enfrontar-te amb les creences negatives de la majoria de l'entorn, de que no es pot, de que si faràs el ridícul, que no sé què, tot això, que és una mica com la vida en si mateix, no? I llavors el tercer terç, quan estem a punt d'acabar la part de l'entrenament, el que fem és que fem una enquesta entre tots i decidim quina cançó anem a fer. Llavors, molta gent, que inclús ara no estic parlant d'un grup madur, un grup consolidat, ja té un repertori, vinga va, com anem, i ja estem mirant de temes de son, de temes d'anar al repertori, perquè ja tens un repertori muntadet, ja inclús s'està generant expectativa de fer unes fotografies promocionals, d'enviar-ho als ajuntaments, il·lusionar amb una expectativa positiva, que no només sigui, home, sí, el concert trimestral és un èxit perquè venen els familiars a veure'ls, fan fotos, fan vídeos, és espectacular. Ara fa poc vam fer un concert que també ple de gent, tots els familiars, i això té molt a veure amb que l'usuari tingui una expectació positiva de que el vindran a veure, de que venen els cosins, els pares o qui sigui. No? Inclús el propi equip de professionals del centre, nosaltres, la gent que ve al centre a portar el menjar o la neteja o el que sigui, també són públic potencial. No?
i al final tots els que som apassionats de la música, encara que sigui anar a una coral, encara que sigui anar a fer un karaoke o anar-te'n amb uns amics a un karaoke, escolta, els nervis de que estàs a punt de fer-ho, això. I més enllà, ja amb els grups, per això us deia que això és una mica parlant d'un grup novell que ens estem coneixent, les primeres enquestes, que li agrada una mica a cadascú, però ja quan el grup està madur ja tens un repertori consolidat i llavors el que fas és millorar i començar a donar solos, perquè quan ja tenim repertori vol dir que ja hem medit els tons, hem fet uns tons que, escolta, no només el to, però el to és molt important, que la gent pugui estar còmoda, Això és molt important perquè al final són 12 tons, no n'hi ha més, 12, 7 de naturals i 5 alterats, o sigui, 12 tons. Doncs hi ha 12 opcions de to i quan arribes al 12è tornaries a començar. Per tant, només n'hi ha 12. Llavors, clar, hi ha molta obsessió amb el que si no sé qui canta no sé què, amb no sé quin to. Escolta, la Dolly Parton, que era la que va fer el I Will Always Love You, que és la cançó tan coneguda de la Whitney Houston, la fan en el mateix to. I no ho sembla, no? Perquè l'altre sembla que... I l'altre ho fa com més normal. I en canvi també passa tot el contrari, que hi ha cançons que, escolta, que l'original és amb un to i no sé qui, que s'acaba fent més famós que l'original, ho fa amb un altre to. Millor, pitjor, escolta, és que no, és igual perquè al final nosaltres el que hem de fer és adaptar-nos a les veus predominants del nostre grup. És com dir, escolta, si tu, el Pavarotti, el millor de la història amb un estil. Si el Nessun Dorma, famosíssim Nessun Dorma, que al final allò fa si, la... O sigui, el si de passada i es queda en el la, allà, la, Vale, doncs si tu li pugessis un to, ho podria fer. No et dic que no ho podria fer, perquè clar que ho podria fer, i podria fer un do sostingut, sí, però aquest sí, el do sostingut de passada, perquè és de passada, però on tu et quedes allà, que és seria un sí, no seria tan gros i tan ple com el la. És així. Però també, si li baixessis un to, primer caldreu el Nessun Dorma, ja no seria un re, sinó que seria un do. I aquest do ja no li sonaria fluix, no li sonaria tan ple. Però és que, a més, després quan anés cap a dalt, li quedaria amb un... El la sol, el sol, no sonaria tan gros com el la. Llavors, doncs, si el millor de la història, amb un estil, li puges un to o li baixes un to, el mates, què ens passa a nosaltres, els humans? Doncs que hem d'adaptar el to a lo que és convenient per nosaltres, i deixar de comparar-nos amb un altre o amb una... Bueno, escolta, cadascú té el que té, I creieu-me que, i això hauria de ser una... Bueno, això ja us ho explicaré al pròxim capítol, que si no, collons, això ho farem massa llarg, Bueno, doncs, final de la sessió. Lliurarem diplomes de participació i honors als assistents. Els de sessió regular van amb unes pissarres molt guais, diguéssim, com al col·le, que fitxem els dies que has fet al mes i si has participat i tal, i a l'acabar el trimestre tots els usuaris tenen un diploma d'honors pels seus mèrits personalitzat. No serà, muy bien, el nom i ja està. No.
quines són les coses en les que has millorat, etcètera, etcètera. I això és una cosa que funciona molt perquè a tots ens fa il·lusió que ens reconeguin el que fem, el que aprenem i el que progressem. I creieu-me que els progressos són miraculosos. Llavors, es recullen els materials, s'ordena l'espai, per això diem que és important l'equip. Això és un esport d'equip. O sigui, al final, jo ho entenc, que un musicoterapeuta pugui anar ell sol, però és important. Bueno, si és per 6 o 7 persones, potser encara, però grups grans, d'entre 20 i 40, ideal 20, ja més de 30, ja sabem, més de 30 és complexa, perquè és impossible d'acotar tot, no? Llavors, el nostre ideal seria 20-25, però amb un equip complet, perquè 20-25, un musicoterapeuta sol, bueno, el temps net d'aprofitament serà molt, molt inferior, Molt bé, observacions. Aquest protocol és flexible i adaptable a les necessitats i característiques de cada grup. Us posaré un exemple d'això. Nosaltres vam fer una formació per al personal d'un centre de dia privat a Barcelona, perquè ells poguessin adaptar o aplicar aquest tipus de tècniques i de coneixements, i imagina't si hi havia nivell, aquí hi ha nivell, que hi havia 2 superiors, un de piano i un de trompeta, i crec recordar que hi havia algun grau mig, o sigui, hi havia gent que sabia música, però no vull dir que havia estudiat música. Llavors, clar, aquest protocol s'adaptarà a qui tens a la sala. Estem parlant de gent amb Alzheimer, diguéssim, ho farem molt senzill, aquests mateixos 3 blocs, ja ho entenc que, escolta, la conversa, si no pot haver-hi conversa, simplement directament anirem a que notin la vibració, a que comuniquin a través de la vibració, del so, del ritme, i portarem aquesta pulsació, no? Si emeten, ho començarem a treballar i farem petites gravacions, ens escoltarem, i mirarem de cantar una cançó o seguir el ritme d'una cançó. Si no podem interpretar cantant, interpretarem rítmicament, farem de percussionista. Farem un cor de percussionistes. O si tenim professionals que diuen, escolta, nosaltres ja sabem música, dona'ns una mica la forma de funcionar i ja ho fem nosaltres, i nosaltres ja en sabem de música, ens adaptarem a que tothom trobi valor. O sigui, no anem amb un protocol tancat de dir, això és el que hi ha i ja està. No, perquè depèn de qui tens al davant. Llavors, primer les enquestes, necessitem conèixer els usuaris, necessitem conèixer el centre, necessitem entendre què vol el centre, i llavors el protocol sempre s'adaptarà al centre i als usuaris, sempre. Es poden incorporar altres activitats musicals com ara l'audició activa, la musicoteràpia receptiva, el moviment i la dansa. Evidentment, molta gent s'aixeca a ballar i no, evidentment, no durant el curs, al llarg de l'any, doncs el tema de la dansa, el tema dels estiraments, el tema de la meditació, el tema de la nutrició, el tema de la son, són coses que durant el curs hi seran. Perquè quan tu hagis passat, com a usuari parlo, quan tu hagis passat el primer trimestre, que una mica és on estem, de què va tot això, i a la que ja comencem a treballar un repertori, el que ens passarà que és no podem dormir la nit abans que toqui cantar, ens posem molt nerviosos i ens bloquegem, i també ens ha passat gent que passa un pic dopamínic de hem fet el concert, ha anat superbé, ens han aplaudit molt, i de cop aquestes expectatives molt, diguéssim, exagerades, després cauen en una depressió de és una merda, ja no vull fer-ho més perquè no sé què. Llavors, com gestionem les expectatives després
d'un desencís, és part del coratge necessari per ser un artista. És important tenir en compte les limitacions i les necessitats especials dels participants. Per exemple, nosaltres moltes vegades quan hem fet concerts amb gent que ha de ser portada amb la cadira i col·locada a l'escenari abans, clar, no poden entrar just en el moment, o sigui, moltes vegades ja estan a l'escenari quan la gent, el públic, comença a entrar. Ens haurem d'adaptar al que tinguem. Els nostres artistes, nosaltres li hem de fer el tratjo a mida als nostres artistes perquè brillin, perquè puguin brillar. I creieu-me, quan no hi ha por i quan hi ha un entorn de suport, i hi ha una xarxa de suport i la gent comença a poder confiar en el seu entorn, no m'ho puc explicar, perquè jo m'he passat, clar, m'he arruïnat mitja vida amb els conservatoris moderns, clàssics, grau mig, superior, tot, tot, Berkeley, tot. I al final te'n dones compte de que la majoria de la gent, diguéssim que s'autolimiten a l'aspecte de la por, ai, què dirà aquest, ai, que no, si no sé què, si... Molta cosa aquí i zero presència. I te'n dones compte de com afinen... Mira, això no estava previst, però sí que m'agradaria ensenyar-vos una petita cosa. Això és una nota de veu d'un centre de dia. La mitja d'edat d'això que sentireu ara és... Aviam. Què és això? Aviam. Molt bé, doncs una cosa sí que és evident que, a més, com que les persones sèniors han escoltat moltes generacions de cantants, dels millors de totes les dècades, no? És curiós perquè quan perden la por inicial comencen bueno, el repertori, aviam, jo ara mateix un repertori, doncs clar, et diria això de l'amapola, el reloj no marques les hores, ara t'ho diré, sí, home, sí, el meu avi va anar a Cuba, i quan extreus la cosa dius, és que no, el Nino Bravo, un beso i una flor, o sigui, totes cançons difícils de cantar, no eren fàcils, i aquesta precisament amb Retardandos al final, yo te quiero, quan han agafat una mica el ritme, perquè això és una cançó difícil, i a poc s'han anat posant el ritme, l'afinació hi és. Sí que és evident que entrem buscant-nos, i fins que ens posem a ritme, però en el moment en què s'ha posat a ritme, està afinat, està afinat. Per tant, ho tenim tots de manera innata. I es recomana crear un ambient segur i respectuós on tothom se senti còmode, on expressar-se. Això és un tema recurrent, perquè, diguéssim, la majoria de la gent ha patit prou. Sí.
3 tasses. I ja no volem patir més. Però sempre n'hi ha algun que no ha patit prou i encara vol seguir allà de refuerzo, I sempre hi haurà un grup on hi haurà algú que intentarà convèncer a tothom que pugui per desanimar-los i per desanimar-se amb ell també, Llavors, normalment el grup domina, però això és una cosa que passa i és normal i la gestionem de la millor manera possible, I sobretot intentar, els que ho volen, mantenir l'ambient el més higiènic possible perquè es puguin deixar anar i passar-s'ho bé. Molt bé, avaluació i seguiment, això que dèiem, tot adaptable al que necessiti el centre i els usuaris, i després de cada sessió l'equip es reunirà per avaluar el desenvolupament i l'efectivitat de les activitats. Es realitzarà un seguiment individualitzat de cada participant per observar el seu progrés i ajustar les intervencions si cal. És molt guai perquè si a més els diplomes de final de curs són molt macos amb la seva foto i la veritat és que estem documentant miracles. Gràcies, subscriu-te al canal, deixa'ns un comentari, dona'ns un like i ens veiem la setmana que ve.